Aquests són els 13 projectes del districte Eixample. 1. Restauració ecològica del riu Francolí. 2. Reforestació de la plaça que hi ha a l'avinguda Vidal i Barraquer. 3. Col·locació d'arbres a l'avinguda Josep Gramunt i Subiela. 4. Tancar el parc infantil de la plaça Imperial Tàrraco i posar-hi nous aparells. 5. Instal·lació d'una barana a l'escala de la passarel·la d'accés a Tarragona 2. 6. Fer inclusiu el parc de la ciutat. 7. Tapar el sostre del pont de l'avinguda Vidal i Barraquer. 8. Millorar la seguretat del pas de vianants del carrer de l'Escultor Verderol. 9. Comunica't mitjançant el tòtem de plaça. 10. Fer accessible el pas de vianants del semàfor del carrer Rovira i Virgili, cruïlla amb carrer Frai Antoni Cardona i Grau. 11. Retirar un cartell de l'avinguda Josep Gramunt i Subiela. 12. Millorar la rotonda de la plaça Salvador Allende a la sortida del carrer Vidal i Barraquer. I 13. Instal·lació d'un parc infantil i un equipament esportiu per a gent gran en l'espai proper al carrer Jaume Vidal i Alcover. Recorda, si ets de Tarragona i tens més de 16 anys, entra a participa.tarragona.cat, registra't al portal i vota només un projecte dels 59 possibles. Amb els pressupostos participatius, entre tots, construïm la ciutat que volem. Ajuntament de Tarragona.